Doncs mira, ens n'estem anant al col·le. Aquí no hi ha el Loto ni el Bart Simpson, no hi ha autobusos que valguin, hi ha qui va amb bicicletes i hi ha qui hi va a peu. Això sí, aquí el carrer és dels humans. Aquí ja pots anar amb furgoneta, que pots anar amb camió, que el ritme el marquen aquests petits, pues, tant a la carretera com a dintre del projecte Eco a l'hora d'ensenyar. Avui m'he trobat just quan estava a punt de sortir cap al meu destí el Bernat, que és un metge que està just darrere d'aquí de l'Objectiu, que es dedica doncs, a fer quelcom molt important doncs, com a metge. Hola, bon dia, com estàs? Hello, my friend! Mira, per aquí. Oita aquest el vaig curar ahir. El vas curar ahir? Sí, mira el braç. Ara li mirarem la ferida, com la té. Oh, a tu en bicicleta no et puc portar, Atenció! Tira, tira, tira! Que si no, no arribem. Per cert, la camisa és brutal, És brutal, tio. No frenis aquí, que et mengem. Tira! Doncs això. Ai! Ai! Vale, sí. Tu mentre no apretis el gas, pues m'acompanya el Bernat, que a part de curar doncs, petits i grans, fas també conscienciació i també ensenyes a fer reanimacions. Sí. Què més fas, Bernat? Deixa'm que gravi un moment, entre altres coses, Estic fent un projecte de... En principi la idea era ensenyar RCP, ensenyar primers auxilis entre refugiats i voluntaris, per tal de no crear dependència entre grans ONGs, grans voluntaris i refugiats, sinó que sempre és millor que siguin els mateixos refugiats qui responguin, per exemple, a les emergències. I d'aquesta manera també és qui primer arriba a les emergències dintre els camps són ells, perquè hi viuen 24 hores. Per tant, ensenyar-los RCP i donar-los les eines per poder respondre ells bé i fer primers auxilis, doncs crec que és la millor manera d'ajudar. I això, i després, doncs, bueno, ara estic mirant a Eco, a curar algun nen quan fa alguna rascadeta quan cau, i a part, doncs això. Aquí estem a Eco ja. Estem arribant a Eco ja, arribem després dels nens. Està molt bé això que fas? Com responen? Bé? Bé. Jo crec que és una cosa que a la gent li agrada molt perquè la considera útil i per tant crec que la gent està acceptant molt bé el projecte i estic molt content de ser aquí i conèixer gent tan fantàstica com el Gerard. Objectiu complet, però? No encara, queda molta feina per fer, moltíssima feina per fer. Molt fet i molt per fer. Sí, tant. Aparcarem aquí. Què tal tu? Què? One pilota. Que vols tocar-me les pilotes? Bueno, bonic. Bueno, pues res, moltes gràcies, tio. Seguim parlant. Què fas tu? Anem a mirar la ferida. Ei, One. venga, va. El servicio de taxi s'ha acabat. Bye bye, my friend. See you. Bye bye. Go to school. I bé, doncs, improvisant part del matí en el que havia d'anar just directament a repartir verdures amb la gent d'EREC i just m'he trobat el metge, no fent autostop, però de cop diu, aquesta furgoneta em sona, escolta, on te vas? I dic, doncs mira, necessites que et porti? Doncs et porto. I tot això que hem guanyat, tot això que he pogut compartir i tot això que ja sabeu. Moltes gràcies per seguir i que tingueu un bon dia, una bona tarda o una bona nit. Salut!